Començo per la felicitació de la ràdio. Si recordeu, l'any passat jo vaig ser membre del jurat i va ser un plaer per mi, la veritat, una bona descoberta, conèixer tota la gent que a Molins de Rei em vaig deixar moltíssima gent, junt amb els meus companys del jurat, conèixer tota la gent que estem fent recerca, innovació, desenvolupament tecnològic, el que comentava el Pep. Molt esforç que a vegades d'alguna manera ens quedem al nostre despatx, ens amaguem, agafem i no expressem, no expliquem directament la feina que estem fent. Jo des d'aquest punt de vista, és molt de la gent de Molins que ja fent aquestes tasques, com diu el Pep, i jo vull agrair una mica a Ràdio Molins de Rei, a l'equip de Ràdio Molins de Rei, us vull agrair que ens dongueu l'oportunitat d'alguna manera de que us puguem explicar el que fem, que hauria de ser el nostre deure o la nostra obligació, perquè a vegades també ens despistem una mica. Jo em comprometo aquí, com li vaig dir a l'Oriol, doncs, que tant jo com altra gent intentem fer algunes xerrades a la ràdio per explicar una mica més en detall el que estem fent dintre la nostra recerca, les nostres universitats, els nostres centres d'investigació. Llavors, ara ve la idea d'explicar-vos una mica el projecte Gaia en un minut. El projecte Gaia és un projecte que estem tirant endavant de l'ordre de 300 o 400 científics a nivell europeu. Científics vol dir astrofísics, físics i enginyers, tots de la mà durant 15 anys per llançar un satèl·lit que anirà a parar a 1,5 milions de quilòmetres de la Terra, en la direcció oposada al Sol. Un satèl·lit que d'alguna manera ha de donar-nos a conèixer una mica quin és l'origen i l'evolució que ha tingut la nostra galàxia. Quan l'altre dia hi havia els Reis, el dia 5 de gener, vaig tenir la sort de veure com les esglésies s'apagaven les llums que hi havia als carrers. S'apagaven les llums, vaig mirar el cel i es veia pràcticament quasi la Via Làctea. Moltes vegades l'hem oblidada perquè tenim massa contaminació lumínica, però aquest cel que tenim aquí al davant, us dic, sembla que ja ho coneixem tot, potser ja ho coneixem tot, només dir-vos que d'alguna manera de la nostra galàxia, del que és la massa de la nostra galàxia, ben coneixem només un 10%. Aquest 10% és el que veiem, les estrelles, el que mesurem, però creiem els científics que hi ha un 90% de coses que no coneixem, un 90% de massa que ens és desconeguda, un 90% del que en diem matèria fosca. Això és fascinant per molta gent, va molt bé per fer divulgació i els científics necessitem tirar endavant projectes com aquests per entendre realment com està distribuïda, què és que realment fa. És conèixer la nostra galàxia, el lloc on vivim, que ens permet conèixer una mica la formació i l'origen de l'univers, per tant, una mica del nostre sistema. El que nosaltres, d'alguna manera, a la Universitat de Barcelona hem fet durant aquests anys, som 30 científics a la Universitat de Barcelona, també hi ha empreses espanyoles treballant en el projecte. Podeu pensar, que Espanya sempre té una participació molt minoritària. No és cert. En aquest projecte Espanya contribueix en un 10%. Espanya té de l'ordre de 150 científics treballant-hi i Espanya té indústries com Sener que d'alguna manera estan fent directament els panels solars. Han de recollir l'energia del sistema per poder fer el satèl·lit. Per tant, Espanya pot tenir, ha tingut fins ara, una participació en aquest projecte. Jo he dedicat els 4 o 5 darrers anys, després de treballar en el processament de dades, també a començar les tasques d'explotació científica. Ens preparem per totes aquestes dades que han de venir. Diríeu, home, quantes dades heu de rebre? Hem de rebre de l'ordre, que en diem, un petabyte de dades, un milió de gigas de dades que hem de processar aquí a Mare Nostrum i altres centres. És espectacular, però ens hem de dedicar d'alguna manera a formar gent jove, perquè aquesta gent jove seran els que d'aquí 7 anys, quan la missió estigui llançada i estigui en operació, explotaran aquestes dades. Jo voldria des d'aquí entrar en el tercer punt, ja acabo, entrar en el tercer punt que és una reflexió personal i una reivindicació molt en la línia del que el Pep ha estat presentant. Estem formant a la Universitat de Barcelona grans científics, gran gent jove que està formadíssima, està molt ben preparada i només posar-vos un exemple perquè a vegades les coses amb un exemple són més clares. La idea és el primer any en què ens trobem el professorat a la Universitat de Barcelona, porto 30 anys a la universitat, és el primer any en què ens trobem en què la universitat, la Facultat de Física de la Universitat de Barcelona, que em consta que és una de les millors d'Espanya, no rep ni una sola beca predoctoral per engegar una fase de recerca. Això ho hem de solventar, ho estem solventant, estem demanant projectes europeus, tenim nosaltres concedits dos projectes europeus, tenim spin-off, tenim un seguit de coses, com deia el Pep, no podem defallir. Però d'alguna manera és clar que això no funciona. Si d'alguna manera, com deia ell, jo crec que el motor d'un país és d'alguna manera la seva capacitat per fer recerca, per innovar, per aplicar les tecnologies a la indústria, si escapcem això,
ens anem enrere 30 o 40 anys, com no estem, realment no estàvem aquí, realment hem aconseguit moltíssima cosa. Per tant, aquesta per mi és una reivindicació que penso que hem de tenir tots al cap perquè les coses no estan anant bé. La segona és directament, jo recordeu que bueno, amb un grup de gent que també estem algunes per aquí, ja als anys 80 treballàvem pel feminisme, treballàvem perquè les dones d'alguna manera tinguéssim un paper rellevant en tots els camps d'aquesta societat. Podem dir que hem avançat, és cert, podem dir que hem avançat, però també és cert que ens queda molt i molt per fer. Jo vull agrair grups de Molins de Rei, grups de gent jove que jo he vist que tornen a estar molt actius en el camp del feminisme. Penseu que hem avançat, però tingueu el meu recolzament, demaneu-vos el que calgui per d'alguna manera seguir reivindicant el paper de les dones en la tecnologia, el paper de les dones en la ciència, el paper de les dones en general en els llocs de decisió. Per tant, ja acabo, només em queda un minut dir-vos directament per la gent jove, perquè comentava el Pep, per tots aquests nanos que tenen premis o que tenen aquesta meravellosa web, premis doncs, a través dels instituts, que estan els seus professors iniciant-los en la recerca, penseu que és dur, que porta feina, però que és molt gratificant, que és una de les feines de veritat que més entusiastes que jo he pogut aconseguir. Llavors, només això, desitjar a la gent jove de Molins de Rei que fa innovació, que segueixin la feina, que compti amb nosaltres i que entre tots intentem rectificar aquest sistema. Gràcies.